Comença el Telecrist. Amb totes les notícies. Ben escola. Amb Eliana. Ben món. Un noticiari per els alumnes de sisè. Hola, anem a contar-vos les notícies d'aquest mes. Esperem que us agraden. En aquest Telecrist parlarem de La celebració del 9 d'octubre, les activitats d'anglès, del projecte Camins Segurs, celebració de l'aniversari de la ONU, del 30 aniversari del IMC, la celebració de Halloween, el dia 8 celebraren el 9 d'octubre. Tot l'alumnat va fer un volauret i el volarem al pati mentre cantaven la cançó Parlem en valencià, composta per un professor d'aquest centre. Bon dia, estem així amb el professor Vicent del Telecrist. Com se te va donar fer la cançó del 9 d'octubre? És una cançó que vaig fer fa molt de temps per a celebrar el 9 d'octubre, perquè quasi totes les cançons quasi sempre cantàvem la de Jaume I, no? Bueno, Jaume I, sí, Jaume I. I la cosa és que varen inventar una cançó que parlara de que el rei Jaume I és el que ens porta el valencià i que gràcies a ell el podem parlar i tenim una altra llengua per a parlar, que això sempre és bo. Pupils of 6th level are developing a new project, Countries of the World. First of all, we look for the information at the computers at the school. Things like typical food, nature and animals, populations, language and local custom. Then we do crafts to decorate big posters and pairs. Finally, we go expose the project to the rest of the classmates in English, even in Germany. Countries like Egypt, Mexico, Germany and USA. We have fun and have learned a lot about the world in English. The typical cuisine. Do you see it? Let's go. Ándale, guachos! This is the end. Sorry, but one place on my ticket. Why the hope is the president like you? Ándale! L'AMPA ha organitzat, basant-se en la informació que ha proporcionat els xiquets i xiquetes, 3 itineraris segurs per a vendre al col·le. Durant una setmana hem vingut tots i totes junts per el camí que ens corresponia i hem senyalat zones segures i perilloses. D'octubre es va celebrar el 73 aniversari de la creació de l'ONU.
Esta organització aparegués després de la Segona Guerra Mundial i està formada per 193 països. Nosaltres hem visitat la base de comunicacions de l'ONU en València. Aquesta base treballa sobretot per els cascos blaus, que estan en missions de pau en molts països del món. La seva missió és facilitar els processos polítics, protegir els civils, assistir al desarmament, la desmobilització i la reintegració dels excombatients, recolzar l'organització de processos electorals, protegir i promoure els drets humans, assistir en el restabliment de l'estat de dret. L'ús d'energia solar és bàsic per a la base. El 80% del consum en un dia assolellat correspon a aquesta font d'energia. L'IMC ha celebrat el 30 aniversari amb diferents activitats. A la plaça Major, l'espectacle Floten tecles. L'Oreneta, amb voluntariat de l'Escola d'Estiu i l'alumnat de les escoles municipals de teatre, dansa de Meliana. Una dansa popular a càrrec de l'Escola Municipal de Danses i l'Escola de Tabal. I altres actes culturals. L'alumnat del col·le ha celebrat Halloween. S'ha decorat el centre amb dibuixos fets per l'alumnat. L'alumnat de sisè ha repartit llepolies als seus companys o companyes de primària i infantil. Esperem que us hagi agradat el telecris d'aquest mes. Fins al pròxim. Adeu. Adeu.